Richie lluny, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. Quadrat, barba, llimona. A l'habitació. Aquell dia vaig despertar-me amb la intenció de tallar-me la barba amb tisores. Feia més de mig any que no m'afaitava i era bastant llarga. Vaig mirar el rellotge, eren les 10 del matí. Llavors vaig anar al lavabo, vaig rentar-me la cara i em vaig mirar al mirall, que era rodó. Vaig agafar les tisores i vaig començar a tallar. A mesura que ho feia, els pèls anaven saltant. Així va ser fins que vaig parar de tallar-me'ls. Encara no havia acabat, però uns quants pèls van saltar fins a arribar-me als ulls. Quina picor! Era horrible! No els podia obrir. Picava més que l'àcid d'una llimona. Vaig obrir l'aixeta com vaig poder i amb l'ajuda de les mans em vaig rentar la cara. En obrir els ulls ho vaig veure tot quadrat, la cara, els ulls, el nas, les orelles i fins i tot el mirall que sempre havia sigut rodó. Ara era quadrat. Vaig estar molta més estona mullant-me els ulls i quan per fi vaig treure'm tots els pèls, tot va tornar a la normalitat. Vaig mirar l'hora i encara eren les 10 del matí. Era com si hagués anat enrere en el temps, perquè no hi havia ni un pèl a la pica. És per això que encara tinc la barba llarga. No me la puc tallar, fa mig any que ho intento, però no hi ha manera, ho sento, però la barba no vol ser tallada. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!